obra titulada Pares de Lloguer. Está escrita por Francisco Fernández Ruiz. Comencem y espero que os agrade. Bona nit. Brígida, qué ganes tinc que lleven totes aquestes penes que t'han posat i pugues alçar-te de la cadira de rodes. No te ho pots ni imaginar. No en tindràs tu més que jo, Bernarda, no. Que no? Això ho diràs tu, perquè ja estic més que farta de dur-te cada dos per tres a pixar. Que pixes més que parles. Dona, i què vols que faci jo? Que no puc anar així a soles a pixar? Que jo per tu també ho faria, que per això som germanes. Em sembla molt bé que siguem germanes, però és que en tens hipoteca. He de llevar-te pel matí, fer-te el monyo, el desdijuni, el dinar, el berenar, dur-te al màrter, aixecar-te de la cadira de rodes, tornar a seure't. Com tu comprendràs, estic que ja no puc més. Jo t'entenc, Bernarda, però mira, com no puc fer res per tu de moment, resaré un parell de rosaris. Resar per mi? Xica, calla. El que has de fer és posar-te pront de bono i deixar-te de romansos. Que de res t'ha servit tant d'anar a missa i tant de rosari. Bernarda, no digues això que el nostre senyor el castigarà. Que em castigarà a mi? A tu sí que t'ha castigat, sí. Beata, més que beata. O no te'n recordes del bac que vas pegar en missa fa 15 dies? Que per això estàs com estàs? Que amb tanta vena apareix la germana de Tutankamon. Ai, el cul. De qui? I ese senyor qui és? Deixem-ho estar, Brígida. Deixem-ho estar, deixem-ho estar. A cama. Bernarda, saps què? Que quan no vols que resa per tu, vaig a resar-li a Sant Judas Tadeu. Perquè em posa pronta bona i deixa de ser una càrrega per tu. De pas, li fas una novena a Sant Pixorrín, a veure si el talla la pixera, oi? Perquè com em tornes a dir-li que el duga al vàter, ho tens clar. Que pa avui ja has pisat prou, ja. Seràs capaç? Que tu no pises quan te'l dona la gana o què? Jo? Clar que sí, però no en una cama i un braç en vena com tu vas ara. Que mentre el duca al vàter, t'abaixa de la cadira, t'arromangue la falda, t'abaixe tot el que n'hi ha que abaixar, no arribes mai a temps. Que per avui ja t'has pixat quatre vegades fora de la tassa. Aguanta un poc més, dona. Què més voldria jo, Bernarda? Què més voldria jo? Però saps què? Que això serà per culpa de la pròstata. No ho dic jo. A més de pixona, eres un trompellot. Oi? Com té que ser de la pròstata, xe? Si tu no ne tens, que la mare em va dir que te la llevaren de xicoteta quan te'l varen operar de les angines. De xicoteta? És veritat? No me'n recordava. Clar, com tu has estudiat i saps molt de totes aquestes coses, i jo, com segons tu, no pare de protestar cada vegada que vull anar a pixar, però per això se m'havia entoixat a mi que si seria de la pròstata. Anem a veure, Brígida. La pròstata és una cosa i la protesta és una altra, val? I no té res a veure una cosa en l'altra. Com que no? Algo tindrà que veure quan jo l'altre dia a l'ambulatori vaig sentir que un malalt havia anat a protestar perquè s'havia quedat mal d'una operació de pròstata. Ara què em dius? Té o no té que veure la protesta en la pròstata? Mira si és que vaig haver de resar dos parenostres i deu Ave Maries pel pobre malalt. Mira, Brígida, per mi, com si vol resar-li dos parenostres. Però veig on vols que el col·loqui ara, que avui tinc molta feina que fer. Dona, doncs posa'm ahí proper del balcó i així anar a veure si arriba el metge. Perquè ja fa dies que estic esperant i així no ve ningú. Ni el retorn. El posaré on tu vulguis, filla.
Però procura que no t'entren ganes d'anar on tu saps que per avui, que ja t'he dit, que el tire pel balcó en cadira de rodes i tot. Ai, animal! Més que animal! Tu vols acabar amb mi no saps com? Què no t'han ensenyat a aparcar? Si aparques així a una cadira de rodes, no sé com aparcaràs un cotxe, no? Ai, tu vés callant. Tu tanca molt. Que tot és per culpa teua. I si t'he fet mal, ha sigut sense voler. Vaig a fer un calmant, a veure si el passa el dolor. I si de pas el talla la pissera, millor que millor. Ara ves, ves. Ai, i quin dolor tinc, senyora. Ja no sé ni com posar-me. Són tantes dies sense eixir del carrer que ja no sé si és dilluns o és divendres. Dimarts, Brígida, dimarts. Dimarts? Però tu estàs segura? Ho has vist en el candelari? Clar que sí. I demà serà dimecres per a tot el dia. Per cert, ací tens el nolotil. L'aigua i un orinal, per si les mosques. Xica, i per a què vull jo un orinal? Si el pareix serà per a que el prengues el nolotil, tia figa. Per a què té que ser un orinal? Per si el venen ganes d'anar on tu saps, que ja t'he dit que avui no t'he de tornar a dur on tu saps. Al vàter. Com que no? Pues ja m'explicaràs, estiguem d'aixina com estic, com ho ha de fer jo soles? Això ja és cosa teua, que tu ja eres ben majoreta, ja. Ai, mare de Déu, entre la pissera, la cama i el braç, ja no sé ni quantes dies fa que no ha anat a missa. Espera que el nostre senyor no m'ho tinga en compte. No, dona, no, no patisques. Com te ho va tindre en compte? Ai, el cul. Si del va que pegares 15 dies al mig de la iglesia estigueres a punt d'anar al cel a fer-li una visiteta. Doncs ara que ho dius, sí que és de veres que vaig estar a prop, perquè jo vaig veure un muntó d'estrelles. Estrelles, dius? Estrelles són les que va veure don Anselmo el capellà. No em digues, que ell també va pegar un bat o què? Un bat? Que no te'n recordes del mos que li vas pegar a la mà? Que jo li vaig pegar un mos a la mà a don Anselmo? Jo no me'n recordo de res. Normal que no te'n recordes, si de la bascollà que el va pegar van estar 4 dies sense coneixement. Que don Anselmo em va pegar a mi una bascollà? I això com va ser? Clar, dona. Mira, tu estaves en terra, mig grogui, agarrant-te la cama del dolor que tenies. I t'encabotares en que don Anselmo donara la comunió. Quan te l'home es va acostar a tu, només va fer cacatxar-se, li foteres un mos a la mà que li han tingut que forar 3 punts en cada dit. Mira si és que ara li costa donar la comunió a la mà esquerra i l'home no s'aclarís. No em digues, pobre don Anselmo, però al final em va donar la comunió o no? Una bona hòstia sí que el va donar, sí que ho vaig veure jo. No, no, doncs si tu ho dius ja em quedo jo més tranquil·la. Ai, per cert, no va bé que vindria un dia d'estos a fer-me una visiteta? Aprofitaria per demanar-li perdó? Si tot va bé, ha de vindre ell el metge a veure com vas. Ja estaria bé, ja que vinguera algú, perquè així ja fa 15 dies del BAC i no ve ningú. Ni el retorn, ni el pediatre. El pediatre? I el pediatre què té que veure en aquesta història, xiques? I així no hi ha xiquets? Dona, perquè algú tindrà que dir-me si tinc el peu trencat. I el pediatre no és el metge dels peus. El pediatre. A tu qui havia de vindre a veure't és el psicòleg, el psicòleg. Jo vull que vingui algú a veure'm, perquè ja fa dies del BAC i així no ve ningú. Per a tu farà 15 dies del BAC, però per a mi avui és un dia molt trist. Avui fa 6 mesos que el meu costum va abandonar a la porta de la iglesia vestida de nòvia abans de començar la cerimònia. Quina vergonya vaig passar. Què pensaria la gent? Tots plorant.
La iaia vaquejant-se de riures, el convi pagat, totes les veïnes criticant-me. I tu, de padrina de boda, en un taratge negre que pareixies una panderola. De panderola res, que ben polla que anava jo amb el vestit de clavariesa major de la iaia. Pues sí, senyora. Encara no m'explique per què em va deixar de repente i se dia sense donar-me cap explicació. L'única cosa que em ve al cap és que com ell feia uns anys que s'havia quedat viudó, doncs igual tenia por per passar per la mateixa situació. Pobre meu! Por de passar per la mateixa situació. Això ho diràs tu. Que jo ja t'he dit que a mi em fa pensar que ixe justo teu era de la cera d'enfrente. Sí que poc trellat tens, Brígida. Això ho dius tu perquè li tenies mania. Però d'això res. Ell era molt home i molt efusiu. I només volia que es casaren perquè es feia molta il·lusió tindre família nombrosa. Però si no parava de preguntar-me si jo volia tindre molts xiquets. I aleshores per què el va deixar? I va pegar a fugir amb un taxista pelut que estava esperant a la porta de l'església. Per què? Perquè hi serà el querido. No veus que això sempre passa en les pel·lícules? També passa en les pel·lícules que una germana tira l'altra per un barranc en cadira de rodes i tot i no per això ho he de fer jo amb tu. Collons, no posaré així anar. Quin mal pensament. Vaig a rezar un altre Padre Nuestro. Tu lo que has de fer és demanar perdó per dir que el meu justo era mariquitrolio. Té igual. La bona qüestió és que tu em quedaràs matxutxa com una servidora. Para el carro, para el carro. Que jo encara puc refer la meva vida, no com tu. Que eres matxutxa de naixement i això sí que no té solució. De naixement? Això ho diràs tu, que jo vaig tindre 3 o 4 o 5 pretendents. Eixos pretendents que tu dius no compten. Que això són de fa mil anys de quan anaves tu a la guarderia. I què passa? Tu tampoc n'has tingut molts i un que vas tindre el va deixar plantar a la porta de l'església a saber per què el va deixar. Vols que el digui el per què? Per tindre una germana trompellot com tu eres. Per això... Em diu trompellot? Tu sempre tirant-me les culpes a mi. Saps què? Que vaig a rezar un altre Padre Nuestro. Per tu, per justo i per pedir... Per mi no cal que reses. Que jo ja t'ha dit que jo ja m'apanyaré, ja. I pel pelú del querido. Ja estem agarrats. Com he de dir-te que justo no t'he querido, che? No em facis enfadar. I si vols resar, resa. Però fes-ho per a que justo torni i vinga a buscar-me. A buscar-te a tu. I se per ací ja no torna mai més. Que jo seré fadrina, però tinc molta intuïció. Ai, senyora. Senyora. I ara qui serà? Ja vaig jo, ja. Ai, mare de Déu. Bona vesprada, Bernarda. Com estàs? Vaja, Àngels. Com estàs? He vingut a veure vos perquè m'ha enterat que la teua germana s'havia accidentat en missa. Com ha estat això, xica? Passa, passa, Àngels, passa i t'ho contaré. Ai, el cul. Xica! Que xiquenes fadrines bonicotes! Has vist? Està a punt de fer un anyet. Ah, senyor. És molt bon xiquet. Es passa el dia dormint, Bernarda. El mal és que em tocarà despertar-lo, perquè crec que s'ha pisat pel camí. Mira, el braç no es pisa mal, però es posarà en el carro i es pisa damunt. Igualet, igualet que la meva germana. És posar-la en el carro i pixar-se damunt. Només em faltaria a mi tindre la que agarres al braç jo també. Feu el favor de baixar la veu que no em deixeu resar el rosari i no puc anar a missa i repicar al mateix temps. No patiu que jo me'n vaig de seguida, Bernarda. Estic esperant a un retrat de xiquets que vinguin a casa que m'han recomanat. És boníssim. Ah, sí? Jo no conec de res, però diuen que abans de fer les fotos va veure l'entorn on farà el reportatge. A conèixer a la mare i els xiquets.
Sí, un auténtic professional. I em fa moltíssima il·lusió fer-li unes quantes fotos al meu xic pel seu primer aniversari. Perdona? Ai, senyor. Però el mal no sé si s'aclarirà, perquè quan no vengo mai a ma casa i l'Ajuntament ha canviat la direcció dels carrers i la numeració de les cases, pues igual no en trobo. T'ho de trobar, ja el trobarà allà, i si no, ja preguntarà per allà al veïnat. Feu el favor de baixar la veu. Àngels, tu no li fas cas a la meva germana. I queda't a fer-me un poquet de companyia, que avui tinc un dia molt roïn. Això com és, Bernarda? Que estàs baixa de moral. Pobre. La veritat és que sí. Avui fa 6 mesos que el meu gust em va deixar plantar a la porta de l'església. I per això ara la meva germana està ara resant un rosari. Xica, ja fa 6 mesos, pobra Bernarda. Sentem-nos, Àngels. És la il·lusió que teníeu de formar família nombrosa. Bernarda, jo no ho entenc. El mal és que es tenia que haver esperat a fer-te un xiquet. I així naixíem els dos a passejar-los. Senta't, Àngela, senta't. I estaries més entretinguda. Mira jo, que feinera sóc, Bernarda. Ja veig per segon. Tens més raó pulsant. Ai, no el pots imaginar, Àngels, com m'agradaria a mi tindre ara 3 o 4 xiquets correguents per ací a casa. Allò no, no. Si vols, el disseny meu de tant en tant. Ah, no, Bernarda, no. Àngels, no. Ai. Tu ja saps que els xiquets són com els pets, que a cadascú li agraïn els d'ell. Dona, no exagerem tant. On vas a comparar un pet en una criatura, Bernarda? Dius que saps, Àngels. No volia dir això, però és que estic de mal humor. I damunt, la meva germana em trau de les casetes cada vegada que parla. Senta't. Tu, el que tenies que fer, Bernarda, era fer la teva vida amb una altra xica. No t'has plantejat mai aquesta possibilitat, Bernarda? No, Àngels, no. Jo encara estic loqueta, loqueta, però al meu costat. I estaria disposada a casar-me amb ell si entrara ara per la porta i m'ho demanara. Però començar de ser en un altre, això sí que no. I tu tornaries a pegar la cabota després de deixar-te plantar a la porta de l'església? Si t'ha deixat estar això justo, i pensa que justo n'hi ha més que tu el penses. Ixe, més que justo, era un pecador. I damunt de la cera d'enfrente. O com diuen ara, monosexual. Dios te salve, María, llena eres de gracia. Ay, Dios señor. Te salve, no. Dios te salve, María, no. Dios te salve, Brígida. Que un dia d'estos no el fotré una paraula que aniràs a fer-li companyia a les mòbils de tu tan cago. Colló, no fa falta... No t'enfades, Bernarda! Ai, senyor. Però hauries d'oblidar-te d'això justo i refer la teva vida a una altra persona. Àngel, no em digues això. Perquè estic passant-ho molt malament. I si no és injusto, jo no vull fer-me la idea de casar-me amb un altre home. Ai, mare de Déu. Tu pensa que hi ha més homes i que tots no són igual. Mira el meu marit. Sort que has tingut. Però jo no he tingut la mateixa sort. I al pas que vaig, se me passarà la saó si és que vull tindre criós. Senyor, senyor. Àngels, saps què estic pensant? Que estic ja farta i acaba de prendre una decisió. Tu diràs, Bernarda, que ja em fas por. Mira, acaba de decidir que amb justo o sense justo, amb marit o sense marit, jo vull tindre mitja dotzena de fills, perquè l'estim maternal ja m'ho està demanant. Això són paraules majors, Bernarda. Tu te ho has pensat bé. Com? Has dit que vols tindre xiquets sense tindre marit? Això és pecat mortal, Bernarda. I tu saps molt bé que això només pot ser
por obra y gracia del Espíritu Santo. Has de anar a parar a les calderes de Pedro Botero. I només vinga don Anselmo, li ho he de contar tot. Brígida, tu ves callant. I continua resant, que és l'única cosa que saps fer. Perquè tu, d'aquestes coses no entens res. Mira qui parla, l'experta. Virgen puríssima antes del parto. Virgen castíssima antes del parto. Ja sé que jo no sóc una experta, però l'estim maternal ja m'està demanant guerra. I si demana guerra, guerra que tindrà. Això ja és cosa teva, Bernarda, perquè avui en dia tot és solució. Perquè hi ha moltes fórmules. Moltes fórmules? Pues ja em diràs quines són. Tu que tens més experiència. Perquè jo de l'assumpte de fer xiques no entenc res. Lo que en el teu cas no tens marit és una miqueta més complicat. Perquè en principi, a tindre fills, fa falta un home. En efecte, farà falta un home, però no farà falta casar-se. Faltaria més. Mare meva, quan li conte a tot Anselmo tot el que estic sentint. Madre puríssima antes del parto, madre castíssima antes del parto, virgen fiel... Vols callar? Que ja parlaré jo personalment amb don Anselmo i li ho contaré tot, perquè no vull que em passi com algunes que jo sé, que per menjar-se, per voler-se menjar un tros de xoris, s'han casat i han tingut que carregar tota la vida en un porc. No sigues animat, Bernarda, que les coses no són així. Ai, senyor. Hi ha molts matrimonis que sí que funcionen. Ai. Com toco. Tindràs tota la raó. Però com a mi el tema sentimental m'ha anat tan malament... Tu creus que jo en 35 anys hi ha dret que siga verge encara? Com se vol dir, a mi si eren tallarines de no gastar-ho? Virgen puríssima, virgen santíssima, virgen digna de veneració, virgen fiel. Refotre, que no calles, que aviat arribes al guai. Brígida, o deixes de resar el rosari veu alta o el trenc a l'altra cama. Tu decidixes. No, l'altra cama no, que vull que anar a missa la setmana que ve. Pues ves callant, quan aniràs a missa. Sí que aniràs a missa, sí, però en els ullets tancats i les cametes per davant. Seràs capaç? Has d'anar a l'infern, pecadora. Que si seré capaç, tu prova. Prova i veuràs on t'envia la pecadora. Per favor, no es baralleu el poc trellat. I fotré. És que estic farta d'ella. És que avui ja du 10 rosaris resat i encara no s'ha acabat el dia. Clar, perquè tinc que resar per Justo, pel taxista, per tu, per tot. Ja t'ha dit que per mi no cal que reses, que jo ja m'apanyaré. Sabeu què? Que jo me'n vaig a casar. Ai, no. Perquè a mi aquestes discussions familiars no m'agraden gens. No, Àngels, queda't, fes el favor, que encara m'has d'explicar moltes coses. Ai, senyora. D'acord. Però no discutiu, que em despertareu el xiquet i em fareu trencar àvies i seguiu aixellant. Tranquil·la, Àngels. Tu diràs, Bernarda, què vols saber? Mira, per exemple, això de tindre xiquet fa molt de mal. Que si fa mal? I tant que ne fa, sobretot, a la butxaca. Quan has de comprar potitos, has d'anar al pediatre. Quan no has d'anar al pediatre, has de comprar paquetons. Això és un gasto de mucho cuidar. Bernarda, mira si és que quan deixe de gastar-ne el meu xic en els diners que estalviarem, anem a canviar molts de cotxes. Xica, això pot ser? Claro. O el teu fill caga molt, o tu eres una exagerada. No, que dic jo que els paquetons valen un ull de la cara. I de segona mà no n'he venent? Com van a venir de segona mà, Bernarda? Hi ha un cas de segon cul, però això no vol ningú. Jo què sé, jo ja t'havia dit que jo d'això no en tenia res. Ja ho veig, ja. Ja sé per què Justo es feia la dissant a la porta de la iglesia, perquè de xiquets no entén ni papa. Què t'ha que cobres de la cadira? Jo. A mi em fa de parir antes, no?
una altra pregunta. Tu diràs. Ja es pot elegir si vols xiquet o xiquetà? No, tu tens que conformar-te amb el que vinga. Si ve xiquet, benvingut. Que ve xiquetà, benvinguda. Veus que jo no entenc res? I si veus floripondio con justo, què fas? Estic mirant el que això de tindre xiquets no és desfàcil, però... Àngels! No, dona, no! Tindre-lo és molt fàcil. Lo que és més difícil és mantindre-lo, Bernadeta. Mantindre-lo. Doncs ja farem el que podrem. Claro. Perquè com la meva germana m'ajudarà. A que sí, Brígida? ¿Qué dices tú, Ker? Que yo te ayudaré por ahí. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. No chilles tan. Brígida, qué poca estimes la otra cama. ¿No te había dicho que no chillares tan? D'acord, d'acord. Te ayudaré. Ah. Però baixa el paraules, que això porta mala sort. Brígida, tu... A tu no t'havia agradat ser mare? Brígida! Què dius? És a tu! Què passa? A tu no t'havia agradat ser mare? Aquí, a mi? A tu. A mi m'havia donat vergonya anar pel carrer en una panxa tan gorda com tu. Que pareix el Manolo del Bombo. Tira, tira. Àngels, però tu creus que la monopàusica esta de la meva germana pot ser mare? Però si ella no ha tingut un nòvio mai en la vida, perquè dia que anaren xicons era pecat. Jo crec que per no tindre, no ha tingut mai en la vida ni un orgasme. Pregunta-li-ho, pregunta-li-ho i veuràs. Ai, mare de Déu. Senyor... Brígida, chica, què passa? Tu no has tingut mai en la vida un orgasme. Jo no. Jo el que he tingut tota la vida ha sigut un sap andant. Però ara quasi que ni el gasté. Per què ho dius això? No, per res, per si t'agradava. És que anem a canviar-nos de cotxe. Conya-te-lo, a mi què em dius? Què t'havia dit jo? Ai, senyor. A piedad d'estes dos, que no saben lo que diuen. I tu, Bernarda, des que el va deixar ser justo, ja no es vull saber res d'un altre xic. Ai, no, Àngels, no. Jo, des que el meu justo em va deixar, no he volgut saber res de res de les coses de l'amor. I em fa ois no de denominar-ho. Ois! Això serà del disgust que el va donar el teu justo, que el va tornar frígida. Que jo em vaig tornar frígida. Així l'única brígida que n'hi ha és la meva germana. I saps què el dic? Que preferis tornar-me boja antes de tornar... I saps què el dic? Que antes de tornar-me brígida preferis tornar-me boja. Brígida! Jo no t'ha dit... T'ha dit frígida en F de França. Però que no és la mateixa cosa, eh? És tan poc afinar aquestes dues germanes. No sé quina dels dos em imaginarà, si la de l'estim maternal o la beata de Rosaris. No sé. Crec que estan tocant. Ja vaig jo, ja. Veges, veges a veure ara qui és. Ara a veure qui serà. Ai, senyora, si no paren de vindre. Ai, mare de Déu. Bon dia. Sóc Don Justo, el metge del servici d'urgències, i m'acaben d'avisar ara que algú estava mal. Com que l'acaben d'avisar ara? Si ja fa més de 15 dies que varen tocar a urgències per a que vinguera un metge. I així estic jo. He vingut, només he pogut. Després de 15 dies? Que tanta feina tenen? Home, sí, sí que n'hi ha molta. Però com que jo estava de vacances a Eivissa, no podia vindre. I com el metge que està de guàrdia és dermatòleg i no entén de xiquets, doncs he vingut jo, que sóc el pediatra. Ai, senyor. Mare de Déu, espere que quan vinga, que quan vaig a dir-ho de part no estiga,
ensenya al col·le que ni visa de vacances, perquè ja em veig parint en la banyera i en la Bernarda de comare. Ai, senyor. On està ixe xiquet amb diarrea i li pegaré una miradeta? Xiquet amb diarrea? De xiquet res. Així la malalta és la mòmia ixa de 50 anys, que està en la cama i el braç envenat des de fa 15 dies. I no para de resar i de pisar-se damunt. Com que bé? Si a mi m'havien dit que era un xiquet amb cagarrines i per això he vingut jo, però si es tracta de veure una cama i un braç, això ja és cosa del trauma. De trauma res! Que això és d'un va que vaig pegar jo l'altre dia amb missa. Adéu, este que és un trauma. No, no, no. El que jo vull dir, que això de vostè ho ha de veure un traumatòleg, però no un pediatre. Jo no sóc especialista en ossos. La meva especialitat són els xiquets. Però no patisca, que jo li diré al traumatòleg que passe només puga a pegar-li una miradeta. Mare de Déu, ja em veig jo 15 dies més a la cama, tiesa. Vaig a tornar a rezar un altre rosari. Padre nuestro que estás en los cielos. Bernarda, en este ya n'he dut 11 rosaris. Deixa-la, deixa-la, vaja si de rebenta de tant de resar. Escolte, i diu vostè que és especialista en xiquets? Sí, senyora. La meva especialitat són els xiquets. Per què ho pregunta? Té algú que estigui malaltet? No, no, senyor, no n'hi tinc cap. Però sí que tinc moltes ganes de tindre'n. Fa un momentet li ho estava dient a la meva amiga Àngels. I ella, quan té ja més experiència, estava explicant-me algunes cosetes. Per això, aprofitant que està vostè així, m'agradaria fer-li algunes preguntes. Esclar, si a vostè no... Home, ja sap com està la seguretat... No li dóna pena? Ja sap com està la seguretat social. Tinc una miqueta de pressa. Però vostè dirà, en què puc ajudar-la? Vostè creu que jo, en 35 anys i casotates de ser mare? Perdono, a no ser que vostè siga estèril o tinga algun problema... Això d'estèril què vol dir? Dono, és un poc complicat d'explicar, però això vol dir sempre que no n'hi hagi alguna raó especial per la qual vostè no puga tindre fills. Ah, doncs si és per això, jo sóc estèril. Ah, sí? Total. Senyor, senyor. I si no puc tindre fills és per una raó molt especial. Perquè el meu justo em va abandonar el dia de la boda. No, no, no. Eixa raó no té res a veure amb l'esterilitat. Com que no? Això ho dirà vostè. No, no, no. Si el meu justo no m'haverà deixat, jo ja estaria en una panxeta de 5 o 6 mesos. Però com em va deixar, no podré tindre xiquets. Per tant, sóc estèril? No. No, no, no. Estèril no sé si serà, però que és més ignorant que un pati retira, sí que ho és. Senyora, que li torni a dir que no, que una cosa no té res a veure amb l'altra. Aleshores sí que sóc atès de tindre 5 o 6 fills? 5 o 6? Mare meva, això sí que són ganes de ser mare, sí. Ja té ganes. Conilla, que eres una conilla frustrada. Tu calla, Tutankamon! Menos mal que justo se la va deixar, perquè això pareixeria un cau de conills amb tant de xiquet per ací. Clar que són ganes de ser mare. Jo vull tindre família nombrosa. I així estic en 35 anys i sense menjar-me un torrat. Xica, si volies menjar-te un torrat, a veure, dir que jo tinc coses que causa ahir del porra de Manuel. Menja-te-los tu, que això seran els únics torrats que el menjaràs en esta vida. Pues ja n'hi ha prou. Vostè el que hauria de fer és buscar-se un home i refer la seva vida sentimental i després pensar en tindre xiquets, que encara és molt jove. Això ja m'ho ha dit la meva amiga Àngels. Però jo ja li he dit que d'això, res. Que jo el que necessite ara és tindre xiquets. Però que no vull sentir parlar de parella. Com ho he de dir? Que ja no vull parella. Està clar? Aleshores vostè em pot ajudar, sí o no? Dono, és que sense tindre parella, l'única solució que em ve al cap ara mateix seria buscar-li a vostè una d'aquestes persones conegudes com a pares de lloguer, que són persones fèrtils, molt discretes, de bona família i ben seleccionades, que els contracten puntualment quan una dona
Vol tindre fills i no pot quedar-se embarassada per alguna raó. Això és el que jo vull. Un semental de aquí te pillo, aquí te mato. Ja no, la carta. Chiqueta, canto y si te he visto no me acuerdo, que yo ya me el criaré, ya. Molt bé. Mare de Déu Santíssima, quan li digui a don Anselmo que estàs buscant un semestral per a tindre fills, voldràs dir un semental. I què passa? Que això és pecat, Bernarda, pecat mortal. Pecat? Pecat és voler tindre un fill. Pecat és tindre que aguantar-te a tu, a tu. Això sí que és un pecat mortal. I saps què? Que hi ha un refrán que diu: els pecats de la xona, la Mare de Déu es perdona. Ai, senyor. I els pecats del fill, el nostre Senyor es riu. Ai, Mare de Déu. Sí, senyora. I ja sap que si ho diu el refrán no pot ser pecat. Per tant, vostè, dona, no s'acalore que aquestes coses passen tots els dies. Tots els dies? Sí. Vostè també anirà a l'infern, peca hora. A l'infern? No ho sé. Però a l'ambulatori me'n vaig volant, perquè tinc urgències pendents des del mes passat. Ah, i pel que fa al seu encàrrec, senyora Bernarda, no patisca de res, que estic pensant en un bon pare de lloguer. Sí, que mereix tota la meva confiança i és molt discret. Jo li demanaré que vinga el més aviat possible per a conèixer-la i concretar amb vostè tots els detalls. Li pareix bona idea? Que si em pareix bona idea, mire, tremolant i tot estic només de pensar-ho. Ja només em passa el tremolor de cames que tinc, ja podré dir que vinga a conèixer. Molt bé, doncs li demanaré. Moltes gràcies, doctor. Vale. Ah, i sap què li dic? Que si ixe pare de lloguer és jove, millor que millor. Que un dia és un dia, eh? No patisca, que d'això ja m'encarregaré jo, que en tinguem a la carta. Moltes gràcies, eh? Doctor! Ara què vol? Veig a veure si li diu al metge ixe que vinga, que estic ja farta de tanta vena i tanta gaire de rodes. Estiga tranquil·la, que jo li diré sense falta, només el veig. El que passa és que es va casar fa un parell de dies i ara està de creuer pel Carib. A veure. Adéu, botons, en quina mala hora vaig pegar bon jo un bac. Doctor, no pot ajudar-me a ficar-me el culassier darrere, eh? No calla, no calla, eh? Va ser que no. La meva especialitat són els xiquets. Adéu, bon dia. Adéu, adéu. Adéu, adéu, adéu. Ai, senyora. Ai, adéu. Digue que si això del pare de lloguer funcionarà. Toca, ja penses que estic oblidant-se del seu gust. Ai, Àngels. Ai, senyor. Deixa'm d'agarrar el teu xic al braç, que em fa molta il·lusió tindre-lo al braç. Però no ens accés molt, que es pot despertar. No, no patisques. Brígida, tu vols agarrar-lo un poquet? Jo? Calla, calla, que se me pisa damunt. Ai, senyor. No saps com va agradar la seva mare. Ajudeu-me! Ajudeu-me! Ai! Ai! Mare de Déu! Em fa l'esperit! Ai! Ai! Em fa l'esperit! No t'estàs quieta, t'ho diré jo tu. No, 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 fa bé! Em fa l'esperit! Sí, animada! Ai, senyora! Ai, senyora! Àngels! No saps com m'agradaria ser mare, eh? I tindré ara 5 o 6 fills per a ser el mig. Ai! Això és un animal, la Bernarda. Mira si és, que jo, en quan tinga este, pense fer-se una lligadura de trompes. Senyor, senyor. El què vas a lligar-te tu, el què? Les trompes, Brígida. Vaig a fer-me una lligadura de trompes. De trompes? Cantes tu les trompes, xica? Ni que fores un elefant. Que tu no saps que totes les dones tenim una part que es diu les trompes de Fal·lòpio. Àngels, no t'esforcis. Que la meva germana no t'ha d'entendre. No veus que ella de música no entén res? Això ho diràs tu, que jo tocava una flauta que em vas deixar perquè m'agradava molt tocar-la. Sí que és de veres, sí. I a veure quan me la tornes, que al pas que anem, i se serà l'única flauta que tocarem en esta vida tu i jo. Oi, en tinguem prou. A què em vols més? Uf! Jo em pensava que era més prompte.
Dóna'm el xiquet que me'n vaig volant poc a casa, perquè estic esperant que vinga el retratista de xiquets. I com han canviat les direccions de carrer, amb això és que no el trobarà. Me'n vaig volant, Bernarda. A la prens. Que mare. Ai, mare de Déu. Ai. Ale, ahí es quedó, Brígida. Ya en contaré unas cosas. Adiós, adiós. A ver si sin la... Et puc rezar el rosari com Déu mana. Des de que el doctor m'ha parlat del pare de Lloguer i Cent, que no m'ho puc llevar del pensament. Ai, esperet que no tarde molt en vindre, perquè no voldria morir-me sense tastar-ho. Ai, perdona, perdona. Volia dir que no voldria morir-me sense tindre fills. Jo ja sé el que volies dir, Bernarda. Jo ja sé per on van els tirs. I fes el favor de tocar-te aquesta careta, que està caient-te la mama. Això és de l'enveja que em dones, de veure't en el teu fill i en aquesta panxeta a punt de tindre un altre... El que té fam, senyor Rollós. I pensa que m'ho crec. Ale, Brígida, és que diuen. Ja saps, Àngels. Torna com vulguis, que de ara avant tinc moltes coses que volia explicar-me, eh? Claro, claro. Ale, fins un altre dia. Adéu, adéu. Ai, mare de Déu. Senyora Clara Vélez. Brígida, que tu sigues matxutxa, beata, i que no t'agraden els xiquets, no vol dir que jo he de ser igual que tu. Ho tens clar? Per tant, fes el favor de no clavar-te en la meva vida o el posaré dins d'un sarcòfag i t'enviaré per segur a fer-li companyia a les piràmides de Tutankamon. Ho tens clar o te ho pare per escrit? No, no, tranquil·la, no fa falta que m'ho posis per escrit, que ja t'ho entès. Però mira, si el pareix bé, tornaré a resar un altre rosari. I com no vull que vagis a l'infern, i només vinga donant sermó, li ho he de contar tot. Ja t'ha dit mil voltes que per mi no cal que reses, que jo ja m'apanyaré. Per cert, què has dit de Don Anselmo, què? No res, no res. Que tinc moltes ganes de veure-lo i de demanar-li perdó per el mos que li vaig pegar a la mà. Ai, Brígida. Estan tocant a la porta. Mira que si és el pare de Lloguer que ve a parlar amb mi ja. Tan pront, eh? I estic tan nerviosa que em tremolen fins a les pestanyes. Mira, saps què vaig a fer? Com no em fio un pèl de tu, vaig a clavar-te dins de la teva habitació. I fes el favor de no deixar d'allí ni parar a pisar. Pren! Ui! Xica, i si vull anar a pisar, què faig? Ai, mare de Déu. Ja va, ja. Ja va! Bon dia, en què puc ajudar-lo? Bon dia i vostè perdone. Resulta que m'han donat una direcció per anar a visitar una senyora i en tots els canvis de nom de carrer i número de les cases estic més perdut que Carracuca. No serà vostè per causalitat la persona que tenia que vindre a parlar amb mi per el tema dels xiquets, no? Efectivament, i si sóc jo. Especialista en xiquets i en xiquetes, per descomptat. Passe, passe, però fas el favor i no alce massa la veu que el podrien sentir les meves veïnes. Pues això no es preocupe, senyora, que tal com està la faena, quan més gent en conega, millor. Ai, mire, ara vindré, fas el favor, esperes un moment, perquè crec que la meva germana, que està un poc malalteta, necessita alguna cosa. Esperes un moment i ara torne, eh? Vaja, senyora, vaja. Mare meua i quin cacau. En tots els canvis de nom de carrer i números de les cases, no hi havia manera de trobar a la meva clienta. He tocat en tres portes diferents i en les tres m'han donat la mateixa resposta, que no estaven esperant a cap de retratista. I al final, el que la sigui, la consigui, i així estic jo. Disculpe, disculpe per haver-lo fet esperar, don. Modesto, però no es preocupe, que estic acostumat a que em facin esperar. Senyor Modesto, si vol, passe, passe i assentes així del sofà, que és més confortable, i així la parlarem, vale? Sí, senyora, sí. Assentes, assentes.
Moltes gràcies, senyora, perquè avui tinc un dia molt pesat. Esta és la quarta visita que faig de captació de client. I encara me'n queden 5 o 6 més per fer. Carai, quina activitat té vostè? Sí, ara n'hi ha molta demanda, però com m'agraden tantes xiquets, i damunt te'n divertix i damunt te'n paguen, doncs què millor? Espere que no siga vostè molt carero, eh? No, dona, no, per el preu vostè no es preocupe, que jo sóc com el Corte Inglés. Si no està satisfet amb el producte, el senyor Modesto li tornarà els diners. I ara pregunte tot el que vulgui sobre la meva feina, que així estic jo per aclarir-li tots els dubtes que tinga. Anem a veure. En primer lloc, vostè quant de temps fa que es dedica a este negoci? Perquè jo vull una persona que ho entenga, eh? No, no, jo ja duc més de 20 anys fent esta feina. Quan jo ne tenia 15 i anava amb un pare per les cases, i ara ne tinc prop de 40, com que contra vostè i volar. Tan jove ja anava ajudant-lo? Que son pare també es dedicava a això? Mon pare va ser el meu mestre. Va arribar a ser el millor de la província. I es va especialitzar en el tema dels xiquets. I va tindre tant d'èxit que quasi tota la clientela que tinguem nosaltres des de fa 20 anys és de mares que volen que el seu fill sigui el més guapo de tots. I per això, durant tot aquest temps, doncs hem anat treballant, ampliant la clientela i provant noves tècniques. Noves tècniques? Però que això no s'ha fet sempre de la mateixa manera? No, senyora, no. La tècnica ha evolucionat moltíssim. Si vostè veia l'aparato que tenia mon pare, no se'l creuria. Pesava més de 5 quilos i necessitava un trípode de més de 1,5 metres per aguantar-lo. I per això vaig començar jo a anar a treballar amb ell. Mare meva! Més de 5 quilos! I vostè què l'ajudava? Pues jo en posar-lo al puesto, en que el tinguera sempre a punt, en encarar-lo bé i sobretot en netejar-li quan acabava la faena. Aleshores jo feia de tot un poc i per això em puc considerar un expert en la matèria. I quan vostè no podia anar, qui l'ajudava? Quan jo no podia anar, però anava amb ma mare o la meva germana. Mon pare no ha pogut anar mai a soles perquè no s'aclaria. Sa mare i la seva germana? Clar, això en este ofici és de lo més normal. Si vostè ho diu, però a mi no em sembla tan normal. I son pare que conserva aquest aparato? Clar, no, no. Mon pare el té molt ben conservat, però ja no el gasta quasi mai. Si algú li pregunta per ell, doncs ell li l'ensenya molt de gust. Però això ja és una peça de museu. Ma mare sempre està dient-li que ja no aprofita per res. Una llàstima, una llàstima. I vostè diu que té la mateixa tècnica que tenia son pare? Anem a veure. La tècnica i l'experiència sí, però jo no tinc un aparato com el de mon pare. El meu és de prou més xocotet, però el resultat és molt millor. Fins i tot les meves clientes estan de lo més contentes. I per això jo li estaré tan agraït a mon pare, perquè tot el que sé del món dels xiquets és gràcies a ell. I ara, de tant en tant, se'n ve amb mi perquè diu que es divertix molt veient com jo prova les noves tècniques. I fins i tot, quan jo no puc, ell em tira una maneta. A veure com treballa a tirar-li una maneta i si tio és un viejo verde. Estic veient que vostè té molta experiència i que li ve de família, però així no cal que vinga son pare, eh? Per cert, parlant de família, vostè és casat? No, senyora, no, però tinc nòvia i no me n'espuga, doncs es casarem. I la seva nòvia sap a què es dedica vostè? Clar, dono, clar que ho sap, però mira, vaig a dir-li una cosa. Si per ella fora, ja fa almenys 2 anys que haver deixat esta faena, perquè diu que arriba a casa totes les dies fet una fira. No m'estranya gens. En eixa faena que té vostè, arribar a casa fet una figa deu ser de lo més normal. Què vostè quantes figues fa al dia a domicili? Com ha dit? Figues a domicili? Ah, perdó, perdó. Volia dir visites a domicili.
És que al sentir figa m'he fet un embolic. Això, volia dir visites. Ah, pues. O servicis, el que vostè vulgui. Pues mire, ara faré uns 4 o 5 servicis per dia, però això depèn molt de l'època de l'any. El mes passat pues, me feia 10 o 12 i com vostè podrà entendre, per molt que vulgui deixar satisfetes a les meues clientes, pues arriba un moment que l'ànima ja no pot més. Mare meva, i quin semental! I és bonica de cara i tot. Perdone, però parlant, no li oferi si volia alguna cosa. Vol prendre algo? No, senyora. Antes d'eixir de casa m'ha pres un got de llet i m'ha menjat un plàtan i un pastisset de moniato. I això que es diga, fa que es diga en forma tot el dia. Això serà perquè, com diuen, que el que menja de lo que té li creix. Això sí que és una bona combinació per una faena com la de vostè. Només li ha faltat menjar-se un parell de figues. Figues? Això sí que no. Les figues no puc ni olorar-les. No? Faça el favor, només de parlar amb elles m'entra un oix que no puc més. Mire, canviem de tema. I si vol, el que podem fer és pegar un repasset així a l'àlbum que jo li he dut de fotografies de xiquet perquè veja vostè els treballs que puc oferir-li. A portar fotos i tot? Clar, no, jo sempre, abans de començar una faena, tinc per costum oferir a les meues clientes un exemple, com si diríem, del producte acabat, perquè no m'agrada enganyar a ningú i si al final no li agrada com treballa, doncs no passa res, quedeu-vos a casa i tan amics com sempre. Això està molt bé. La veritat és que sí. A veure l'àlbum que ha portat. Xica, quin crio més rebonico, quins ulls té? Ha vist? En ixe xiquet vaig fer jo molta faena. Perquè sa mare no tenia molt clar on volia que el feren. Primer van provar en la plaça de l'Ajuntament. I després em dia, vol que anem al parc de l'estació? I després de pegar 14 voltes per allí, vam tornar a casa més marejats que un allioli. I al final vam tindre que fer-ho en un columpio que tenia en el jardí. I ja veu vostè, lo bonic que ha fet el xiquet. Home, el resultat és perfecte. Però jo el que no trobo tan correcte és que ho intentaré en un puesto tan concorregut. Com la plaça de l'Ajuntament o el parc de l'estació. Té vostè molta raó, perquè damunt era dia de mercat i tota la gent que passava per allí pues es parava a mirar i així no es podia treballar. I quan vam provar en el parc de l'estació, pues acaba ser pitjor. Tota la gent que venia en el tren de València es parava, miraven i feien roble. I per així que anaven a treure d'on van, allà un tabalet i ballar una jota valenciana. A mi em cauria la cara de vergonya. Quina dona més atrevida! I a gent fa tot! Jo vergonya no en tenia, no? Perquè són tants anys en aquesta professió, anant per ací i per allà. El que passa és que, depèn d'on estigues, doncs el pots concentrar més o menys. I quin és el lloc més insolent on ha tingut que vostè treballar? Calla, dona, no me'ho recorde que m'entra fredat només pensar-ho. Fredat per què? Perquè la dona es va encabotar que volia en el cementeri i davant de la làpida del seu marit, que en part descansa. Amén! No me'l puc creure. I ho va fer? Jo no vaig poder. Em vaig cagar de la por abans de començar. I va tindre que vindre un amic meu a acabar la faena. Mai Déu! Quina gentola hi ha pel món! Jo no sé tenir tan complicat, no patisca. Este xiquet també és molt guapet. Molt? Jo en uns quants com este me'n conformaria. Jo? Molt? Diria que li sembla un poc a vostè, no? Podria saber, perquè sa mare és cosina germana meua. Cosina germana? Però no diu que en la família no... En la família el mal que té és que has d'anar a complir i damunt no cobres. Però de tant en tant hi ha que anar a complir. Encara sort que la meva germana no està sentint tot això. Perquè d'un infart ja estaria fent-li companyia a Sant Pere. Este xiquet
Este també és molt boniquet. Molt? És dels més guapets. És fill únic. I no em va fer parlar ni gens ni miqueta. Ara té 8 mesos i sa mare ja m'ha tornat a quidrar perquè vol que comencem a fer noves proves. Però esta volta vol que siga dins de la banyera i vestit en el pijama. Dins de la banyera i en pijama? Vaig a coses que li demanen. Sí. En el cementeri, dins d'una banyera, dalt d'un columpio, no podia imaginar mai en la vida que li demanaren aquestes barbaritats. Sí, la gent vol coses diferents. Jo tinc que adaptar-me a les exigències del guió. Xica, mira quin xiner més graciós. Este sí que no li sembla res a vostè, eh? En tot cas, li semblarà a sa mare. A mi? Per què m'havia de semblar a mi? I si xiquet li diuen Howling, i és cagaet a son pare. Però anem a veure. Vostè no és que son pare no és vostè? Vostè no és el pare de lloguer del xiquet? El pare de lloguer? Però això què collons és? Vostè de què va? I ixe xiquet, com tots els demés, tenen pare i mare. Jo solo sóc el retratista. El retratista? Com que de? I aleshores tots aquests xiquets de l'àlbum tampoc són de vostè? Meus? Però vostè de què va? Que vostès creu que jo sóc un semental de cavalleria o què? Tots aquests xiquets que han de ser meus? Doncs pues estaria jo arreglat. Cada un d'aquests xiquets té la seva pròpia família. I a mi em contraten perquè tinc experiència fent retratos a xiquets i res més. Mare meva, i quin embolic! I aleshores per què vengo vostè a ma casa? A vostè no l'ha quedat així don Anselmo el metge? Ai, don Gustavo el metge? Jo no conec a don Gustavo de res. A mi m'ha quedat una senyora que vivia en este carrer i que volia buscar bon retratista. I que volia fer unes fotos a xiquets i res més. Per casualitat no li dirien a eixa dona Àngels? Sí, senyora. Àngels li diuen. Però que vostè no és Àngels? Oh, no, senyor, no. Jo sóc la seva veïna. Àngels viu 6 portes més pa callà. I cinc de ma casa a la dreta. Sí, quin embolic. I tot per culpa de l'Ajuntament per haver fet escàndols en este carrer. I meua per no recordar el nom de la meua clienta. Ja està clar. Quan jo estava esperant a un pediatre que és un especialista en xiquets i vostè m'ha dit que era un especialista en xiquets, doncs per això la confusió. Sí, però el que no tinc jo clar és l'entusiasme que mostrava vostè mirant l'àlbum de fotos que li ha mostrat. La veritat és que jo tampoc ho entenc. El que passa és que com m'agraden tant els xiquets, doncs quan veig fotos de xiquets per l'Oremus i em torne boja. Pues, perdonen per la confusió, però me'n vaig corrent a casa Àngels perquè en el retras que duc em tirarà una bronca de muchos cuidado. Ja li diré jo i explicaré tot el que ha passat. No, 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 no li conté res de tot això. Ni que li s'havia oblidat el seu nom tampoc, eh? Que té un geni molt curt i es podria enfadar molt. Jo tampoc li contaré res de tot això. No patisca. Mire, digue-li que li s'ha punjat una roda. Pues mire, això li diré i vostè perdone, eh? Vostè perdone, eh? Sí, senyor, sí, vaja, vaja. Que vostè perdone. No m'ho puc creure. Això és un mal so. Això només em passa que a mi. Che, tan complicat serà que jo vulgui tindre xiquets, que per un poc més, si m'encanta, tinc un xiquet en un retratiste. Ara t'encomanes tu al senyor, ara, pecadora. En què passa poc? Què fas així? Xica, lleva la passenilla aquesta que portes al cap, que pareix que sigues el bisbe de Toledo en cadira de rodes. Ho he escoltat tot, ho he vist tot. I només vinga don Anselmo, li ho he de contar tot. I li diré que el dimoni ha vingut desfressat a voret i que estàveu parlant de fer coses que són pecat. Ja sabia jo que no el tombaries, Briquida. Està tiqueta allà d'una, re d'ell, però...
Anem a veure, Brígida. Com t'explique jo tot este embolic per a que ho entengues? Va de retro, Satanàs! Però... Satanàs? Però que tu què penses? Que jo sóc la niña de l'exorcista o què? Borinot? Ara qui serà? Espere que no siga el retratista i s'entra a vegar, eh? Serà el dimoni que ve a buscar-te. Ui! Don Anselmo! Quina sorpresa més gran! Passe, passe! Que encara arriba hora de rezar un rosari, si vol. Moltes gràcies, Donarda. Però acabo de fer una missa i m'he passat mig matí confessant beates. Pues nosaltres acabem de fer ara un via crucis que, i per això, Brígida encara du la creuissa tan gran. A que sí, Brígida? I què t'heu posat al cap? Un casc? Sí, és un casc de romà. Ai, don Anselmo, no sap les ganes que jo tenia de veure-lo. Tinc tantes coses que confessar-li. Tinc tantes coses que confessar-li. Que em fas mal. I també perquè volia demanar-li perdó. Li fa molt de mal. Tranquil·la, dona. Que jo sé que ja fa temps que no confesses, però jo sé que en aquesta casa viu gent de pau i que té el cel guanyat. De totes maneres, en quan tingui un ratet, la confessaré. I a tu també, Bernarda. Per això... Moltes gràcies, don Anselmo. I per cert, com va de la mà? Encara li fa molt de mal, eh? Ja, ja va millor. Però avui no estic així per parlar de mi. Avui vinc a donar-los una bona notícia. Una bona notícia? Pues ja seria hora ja que d'un tespac així tots són desgràcies. Ja sé la notícia. Que han arreglat el rellotge del campanar de l'església. Que va bona, no és això. La bona notícia és que fa uns dies, justo, va vindre a ma casa a parlar amb mi. I em va dir que estava completament penedit de tot el que va fer fa uns mesos. I que estava disposat a demanar perdó a tot el món. I per això estic així. No, per favor. I si és justo altra volta per així, no, per l'amor de Déu. Sí, Bernarda! Bernarda! Desperta't! Que si és justo és molt bona persona i si ha tornat és perquè vol contar-li tota la veritat que els en va anar. Bernarda! La mare que va! Jo hauria preferit que haver arribat el rellotge del campanar. I no que tornarà a ixer deshonrar per ací. Ai, senyor, senyor. Això que diu és de veres, don Anselmo, això és de veres? Ui, no és el dia dels innocents, eh? Ai, mare de Déu. Això serà perquè la meva germana no ha parat de resar. Perquè just torni i vinga a buscar-me. Això us diràs tu, que jo quan resava era perquè se n'anava ben lluny. Allà on brava la tollina. A veure si Sina ja no torna més per ací. Bernarda, Bernarda, calves, per favor. Ai, senyor. Que primer que res ha de vindre justo a parlar amb vostè, a demanar-li perdó i a donar-li les explicacions. Per l'amor de Déu, que vinga quan vulga. Que jo de si no em menege encara que vinga un terratrèmol. Ai. Oi? Tinc tantes ganes de veure'l que quan el veig ja no sé si em penjaré al seu coll per ofegar-lo o per besar-lo com una boja. Pues, si tantes ganes és de veure'l, ara vaig a ir al carrer i li diré que entre, que està ahí fora esperant notícies meues. De veritat? Per favor, digue-li què passa i parlarem. Vale. Però, vostè per el que puga passar no se'n vagi del meu costat, eh? Tranquil·la, que jo estaré tot el temps que faci falta. Bernarda, no el facis moltes il·lusions, que igual ve amb el querido. Entra justo i no tingues por, home. Que jo ja he parlat amb Bernarda i té moltes ganes de veure't.
i de que li contes tot el que va passar. De pe a pa. Bernarda! Mira, pues! Bernarda! Justo! Perdó! Perdó a tot que m'he fet, que tot té una explicació. Una explicació? Sí. Doncs, pues ja pots anar amollant-ho. L'explicació és que té un queridor, segura. Bernarda. Ja pots anar amollant-ho perquè tinc així dos pampos disposats a escoltar-te. Bernarda. Justo, conta-li tot el que em vas contar a mi i no tingues por, home. Bernarda. Ves contant. Tu saps que ja som viure, no? Segur que ara li diu però que mai... és monosexual i que té un queridor. També ha dit que tenia tres xiquets i su matrimoni. Molt bé, Justo. Ara Bernarda ja ho sap. Perdona. Ai, mare de Déu, el que acaba de sentir. Vaig a rezar per aquestes tres pobres criatures. Però que és... les tinc a fora. Bernarda, ja et dones el món. Crec que l'última peça del disgust s'ha quedat com una estàtua de sal, com en la Bíblia. Bernarda. No ho he dit que m'he dit. Sí, home, sí. El que passa és que ho vas dir de sobte. I ha entrat en estat catalèptic. Però això ho arreglo jo en un momentet. Bernarda, a la de tres et despertaràs i continuaràs parlant amb Justo. Uno, dos i tres. Has dit tres xiquets? Sí, tres xiquets. Torna-me a dir, Justo, torna-me a dir. Tinc tres xiquets, però són uns beneïts. I per això pegaràs a fugir? Perquè tenies tres xiquets? Clar, perquè em feia por casar-me sense haver-te dit tota la veritat. Però ara que ja saps, suposa que... Ara que ja saps, suposa que podem ser molt feliços ara, senyor. Vinga. I... què penses, Bernarda? Jo? Que sí, dona, que no sí, que ja es pot casar a mi mateixa. Justo, no podies haver-me donat una alegria més gran. Que recontenta que estic! En serio que estàs contenta? Contenta no, contentíssima! Contentíssima, però accepte en una condició. Dime. Hem de tindre dos o tres xiquets més. Tu ja saps que sempre hem volgut tindre família nombrosa. Tu, per això, no et preocupis, que tota la meva família, de pare, són tots molt fàcils. Ale, visca, xiquets al món! Per cert, i quan festejàvem, on estaven els xiquets? Els xiquets sempre es queden a casa del meu cunyat, que és el taxista que va vindre per mi aquest dia. Acabarem. Això ja va aclarir-se a poc a poc. I ara també estan en casa del teu cunyat? No, ara estan a l'aeroport de la casa, jugant, esperant a mi que isca per dur-los al cine. Home, doncs dir-los que passen i es coneixeré. Això, Justo, fes-lo passar, que el nostre senyor va dir «Dejad que los niños se acerquen a mi». Sí, que passen, que només se m'acerquen a mi, és un estiro d'orelles i els tinc que arrencar les dues orelles. A veure si així ja no tornem més. Va, passeu i saludeu com Déu mana. Bon dia! Que bonicos que sou, mare de Déu! Que guapos, xica, mira! Ai, mare de Déu! Ai, senyor! Socorro! Che! Ai! Socorro! Mare de Déu! Però què és, guatilla? Qui sou els pes de l'Àngel? Que són els noms de sou de l'Òlce! Ai! Millor de l'Òlce! Però què? Dona seva! Vaig a risa per mi! Però què? Ai, senyor! Però què? Home.
Però que sort he tingut! El meu gusto ha tornat a buscar-me. I en tres xiquets, que recontenta que estic. Ai, mare de Déu! El pare de Llobet, el pare de Llobet! He de cancel·lar la cita abans que Justo s'entere. Perquè, com s'entere que anava a contratar els servicis d'un pare de Llobet, segur que no li torne més a veure el plat per a... Justo, fes el favor. Quédate en Don Anselmo que ara torne, eh? Vale. Gràcies a Don Anselmo, que em va ajudar a arrepentir-me de tot el que vaig fer. He pogut recuperar a la meva Bernarda. I ara, suposo que serem molt feliços. Només tinc una cosa que amagar. Que Bernarda no sàpiga mai que jo pertanc a una associació que es diu Pares de Lloguer. Bon. L'alegria de la família diuen que són els xiquets. Si esteu d'acord, aplaudiu i seguirem fent-se nets.